Seguim per, i a més amb un tema molt interessant. No deixa de ser complicat que vingui la gent del CAP a parlar d'aquestes coses perquè tenen prou feina, a més els dos últims anys, com que no n'han tingut gaire de feina. Han tingut un parell d'anys tranquils, no, últimament? Bueno, jo ho he passat molt bé. Sí? Tu? Seràs tu, Moi? I tu, Nines, també? Jo la veritat és que no m'ho he passat bé. Ha sigut terrible, això. Us heu convertit en herois sense recompensa. Bueno, no sé si herois o no, però ho hem patit. Ho hem patit de veritat. Que home, sí que heu sigut els... Heu sigut els únics que tothom els ha donat tota la consideració del món. Els que han pres decisió han fet el que han pogut. I alguns ho han fet pitjor i els altres molt pitjor. Però vosaltres us heu portat de meravella. Ara, amb que surti la gent, aplaudiu-vos al dematí i no reclam gaire res, si acaben de donar 8.000 sanitaris de baixa, però aquest no és el tema. S'acosta el fred, s'acosta les vacunacions i a més els que tenim els vellets ens voleu posar ens oferiu una tercera dosi de la vacuna. Vale. A veure, el que ara compensa la campanya de la grip i el que volem aconseguir és evitar la coinfecció de la grip i del Covid. Perquè... Podem agafar al mateix temps les dues coses? Sí, o sigui, hem de tenir en compte que la unió de les dues malalties augmentaria per dos el risc de la mort, no? Multiplicaria per dos. Sí, i tant. Que bé. I, a veure, demanem a la població, sobretot, que quan demanin cita, ja explicarem com va i tot, doncs, donada les característiques de la vacuna, que és un frascó, com ja sabeu, que s'ha de barrejar amb molta cura i no es poden llençar les dosis, que quan la gent la truquin, enviïn SMS, el que sigui del CAP, doncs acudeixin. Que siguin serios. Sí, sisplau. Això em sembla terrible, Doncs, perquè jugar amb això em sembla d'una frivolitat. O sigui, dir vinc i ja no perquè me'n vaig al cine i no vinc? En principi la gent de 60 anys seria el gran volum de gent que recomanaríem. A partir de 65 es recomanaria que rebre la tercera dosis, sí. I a més ja hi ha demostrat que es pot administrar alhora. Per tant, la logística d'administrar la vacuna de la grip és poca, tenim molta experiència. Sí. Durant molts anys, el que ho complica és combinar-ho per intentar ser oportunistes, no? A nosaltres ens agradaria que les persones de 65 i més, quan se'ls ofereixi la vacuna, doncs no tinguin gaires dubtes i no diguin, bueno, m'ho pensaré i em poso de la grip, però ja faré perquè la de la... Perquè això complicaria bastant. Tota... És que és com un Tetris. Allò ha de sortir. Ha de quadrar. Us he presentat? Em bueno, no, però... Moisès, ja el coneixes. Presentava en Moisès, és un atreviment, i a tu també. És metge de família, Moisès. Sí, ja fa des del 95 a Banyoles. I la Nines Agüero, en Vena. Sí, en Vena, Nines. Ets infermera. Infermera del CAP de Banyoles, sí. I vas venir aquí a explicar-nos com ens ajudaries a deixar de fumar. A deixar de fumar, sí. Ja fa... Abans de tota aquesta... Abans que ens la Nines ha fet com una espècie invasora d'estany que han vingut i es queden. Sí. Fora, i estan bé, Banyoles. Venen de fora? I es queden. Jo també sóc invasor, bueno. Ja tenia 6 anys quan vaig arribar, I encara no t'ho perdonen, aquí no t'ho perdonen. No, ja ho sé, ja ho sé. No és de Banyoles de... No és de Banyoles de tota la vida, però bueno, no, esclar, ja... Però tots han nascut al Trueta i llavors diuen no, que són no, de Banyoles. No, jo no, les cases Brates, perdona. Jo aquí m'ho estenc. Tu havies d'explicar 3 o 4 coses i no sortiràs d'aquí que no les expliquis. Molt bé. A veure, qui va dirigida primer la vacuna? La vacuna de la grip anirà dirigida, com sempre, a majors de 60 anys, a persones de risc. Quan parlem de persones de risc, que no es pensi la gent que... Estan a punt de morir. Exacte. Els hipertensos, els diabètics, els obesos, transplantats i totes les malalties complexes entrarien en aquí. Però, sobretot, entendre que hipertensos, diabètics i obesos
estan també, o gent que té colesterol, etc. Malalties cardíaques, exacte, respiratòries... Però aquesta sí. gent ja ho té una miqueta arrelat. Més assumit. És a dir, la pràctica totalitat dels que han fet més de 65 anys. Més o menys. Perquè qui no té una cosa en té una altra. Exacte. I qui no en té dues. De fet, el criteri 60 anys és el que per posar-te a la de la grip. És a dir, fem un pas previ, una integral abans, la vacuna. El risc de la vacuna és infinitament inferior al risc de la malaltia. I tant. Sempre. Sempre. Tant la grip com el Covid. Exacte. I ens atipem de veure. I estem veient que han baixat clar, els casos. El 75% de vacunació, que no és el 100, ens porta a una situació de pseudo-tranquil·litat. Que, a més a més, que no hem de baixar la guàrdia. Que pot ser molt perillosa per baixar la guàrdia. Jo penso que la mala comunicació de la Covid en temes de vacunació ara està repercutint també en temes de vacunació en general. Hi ha com una desconfiança en un país on tradicionalment doncs, no hi havia cap problema. No. I ara s'estan qüestionant coses que tampoc val la pena qüestionar-te. I haurien de tenir una mica... No estem demanant actes de fe. Estem demanant que hi ha prou evidència científica. O sigui, la honradès en explicar la incidència de la vacunació i el no descobrir estadísticament que era ridícula aquella incidència ha generat una corrent d'opinió que és ridícula. El problema que tenim amb la vacuna de la grip és que no és completament diferent del que és la Covid. I la Covid és completament diferent de la grip. La vacuna de la grip és que ni els propis professionals se l'han arribat a creure moltes vegades. Perquè és veritat que la vacuna de la grip no és una bona vacuna i que ningú no mal interpreti, però és l'única cosa que tenim viable i que és segura. Poder no té l'evidència científica que hem aconseguit amb la vacuna de la Covid. Amb la vacuna de la Covid hem aconseguit molt més evidència científica perquè estudiar la vacuna de la grip amb un virus que muta tant que has de fer previsions al final d'una temporada sí. i endevinar com la prepararàs per la següent, això fa que sigui molt difícil fer... Que a vegades no s'encerta 100%. Fer estudis aleatoritzats a placebo amb la vacuna de la grip, que és el que s'exigeixen perquè per trobar l'evidència científica, això pràcticament ho fa inviable. Clar. I per tant, hem de moure'ns amb aquesta incertesa i donar per fet que no hi ha l'evidència absoluta. Hi ha qui diu que l'efectivitat de la vacuna de la grip va del 30 al 70%, quan estem obtinguent amb la Covid fins a 90 i picos. No? Nosaltres una vacuna al 30%, fins i tot algú diu que podria ser inferior, però anem a suposar que fos un 10%. Tu t'imagines tenir vacunat el 10% de tota la població mundial? Seria tal quantitat que no aconseguiries fer un efecte d'immunitat de ramat, però sí que incidiries en temes de mortalitat o morbiditat amb els grups de risc concret. De fet, la campanya de vacunació de la grip el que s'interessa és fer això, és disminuir la mortalitat i la morbiditat no? sí. a malaltir de certs grups que podrien fins i tot ja sobrecarregar el sistema i provocar el que ha posat en jaque la Covid, que no estaven prou preparats per rebre tota la llau que va caure. Per tant, en aquest moment, acceptant que és una vacuna no prou bona, té les seves limitacions, és del tot aconsellable que quan de més gent es vacuni i més gent d'aquest grup de risc, aconseguirem que aquesta falta de poder d'efectivitat pròpia de la vacuna, doncs superar-ho des d'un punt de vista perquè el volum és suficient com per disminuir aquesta mortalitat i morbiditat. Estàs parlant de la grip, que ens protegeix doblement. És a dir, primer, tinc un percentatge de possibilitats d'evitar la grip i segon, si estic malalt em podran cuidar perquè no hem col·lapsat el sistema. Això és el que ha posat en evidència la Covid, i imagina't ara, el que deia la Nines, que un dels objectius és evitar, a més, la coinfecció, no? que tinguem dos, no sapiguem fins i tot on naveguem, on trepitgem a l'hora de saber. No m'imagino l'any passat, per aquesta època, sense la vacuna, amb la incidència zero de vacuna de grip que hi va haver-hi, sí. doncs no m'imagino en aquest moment, no? Si haguéssim tingut una epidèmia de grip l'any
passat perquè les mascaretes no ens haguessin protegit, doncs no m'imagino què podria haver passat. Un drama, entre, un drama tota la Covid allà, bueno, però jo, no, jo hi hauria dies que, no sé, no, de fet no m'ho puc imaginar. Segueix. A part de les tens un guió molt ben muntat i no marxaràs d'aquí que no les ponies. Doncs a part de les persones de més de 60 anys, persones de risc que ja he parlat, el personal sanitari, tant sigui d'hospital com d'un CAP, d'un centre tancat, d'un centre de dia, un geriàtric, etc. Els cuidadors de persones grans, persones discapacitades, etc., com que estan en contacte amb aquella persona, s'ha d'evitar que ells també s'infectin. En pediatria, en prematurs, que han nascut abans de les 36 setmanes i dels 2 mesos als 2 anys. Després celíacs i totes les malalties... fibrosis quística, nens que hagin tingut, etcètera, aquest tipus de problemes. Després, persones institucionalitzades... Això vol dir presó. Presons. Presons i... Que, per cert, no cal... I treballadors. No cal criminalitzar les nostres residències del Pla de l'Estany, que han fet una feina excel·lent amb tot el tema de la... de la Covid. Que, sí. I que tu en saps molt d'això. Us ho puc garantir. I que algun dia sí. Ens hauries de venir a explicar. Quan vulgueu. I que ha sigut molt fàcil dir que la culpa de tot el tenen el que tenim moltes residències, sí. Quan potser, realment heu fet una feina molt bona. Però potser ha sigut la primera pedra de treballar tots més... O sigui, tot és dolent, però això ha servit perquè a partir d'ara se treballi més en conjunt. De fer... Alguna cosa hem après. Home, i tant. Sí, però t'he de dir que Banyoles teníem una tradició i una relació ja establerta amb les residències i això ja va facilitar que no passava tot arreu, que no passa tot i arreu. També n'hi ha moltes, hi ha gent que ha descobert que a l'Eixample hi ha pisos, que hi ha gent ingressada allà i que n'hi ha centenars de gent en un lloc, els han descobert ara. El Pla de l'Estany sempre han sabut que hi havia residències. Sí. No? Els descobríem quan anàvem a manifestacions i de cop et trobaves un balcó amb molta gent gran. Eren aquests. Jo volia incidir una cosa amb el tema de professionals i gent que es vol caçada, que poder no formen part del grup de risc perquè ells mateixos no emmalaltirien i probablement ho passarien com un quadre relativament banal, però jo penso que no hi ha acte més altruista que vacunar-te per protegir els altres. I aquí és el que m'he trobat en situacions un pèl egoistes, no? La obligatorietat de la vacuna no hi ha de ser-hi, ningú s'ha d'obligar a fer res, és un tema de convenciment, però hauríem de procurar que almenys professionals i gent que treballa en la salut haurien de protegir-nos, perquè nosaltres no només podem patir-ho, sinó que ho podem transmetre-ho. I ja no només professionals sanitaris, sinó tota aquella gent que treballa en comunitat i que realment és importantíssim que... La relació que ha explicat la Nina. Sí. Que una cosa és més de 60 anys i tot són aquest grup de gent que per als contactes que tenen poden ser transmissors. I tant. I bueno, per acabar dintre d'aquest grup, les forces de seguretat, els bombers, els ambulancieros, la policia, etc. Aquesta gent han estat sotmesos, la gent de les ambulàncies i tot aquest... I tant, i tant. I els saladors, senyora, la gent de neteja dels hospitals... Bueno, se'ls ha de fer un monument a aquesta gent, perquè han estat en off, a darrere de tothom, i si no fos per aquesta gent... la cosa no hagués anat d'aquesta manera. Hi ha alguns sistemes de retribució, moltes vegades, bueno, aquí, sobretot els aquí, que no són oficials. Aquí entraríem també amb el tema de residències geriàtriques. El problema de les residències geriàtriques és la baixa qualificació dels professionals i els sous que hi ha. I una cosa és conseqüència de l'altra. Si Exacte. Pagues bé, tindràs bon professional. Si pagues malament, tindràs la gent que no troba alternativa. Exacte. És que hi ha hagut molt temps que una alternativa de trobar feina era anar a un geriàtric. Sí. I aquesta gent han fet una feina... Excel·lent, eh? Hi ha hagut aquí, tot, nosaltres hem trobat respostes amb gent que han demostrat que poder no tenien la qualificació o la titulació, però s'han jugat la vida. Sí. Perquè al principi, a veure, ara sabem moltes coses, però al principi una de les angoixes que teníem era el no saber què,
no tenir material, o sigui, va ser molt estressant. Van anar perquè... vestits d'una manera que... A veure, a nosaltres, l'àrea bàsica de Banyoles no ens ha faltat mai de res i fins i tot hem pogut cedir material a llocs on han fet falta. Nosaltres no hem patit les conseqüències. Nosaltres no hem patit el que han patit altres llocs. Nosaltres, probablement, Girona, el seu àmbit d'influència a través de la delegació territorial, des de la DAP, la SAP, totes aquestes estructures administratives, doncs, bueno, hem trobat implicació dels nostres directors i jo sempre sóc especialment crític en qui mana, però penso que tothom ha fet el que podia i més en un moment. De fet, tu i jo ens vam començar a conèixer en un programa quan es discutia les urgències i d'aquestes coses. Sí, sí, ens vam conèixer si havíem d'anar a les sales o no. Jo me'n recordo que jo deia que no calia barrejar l'aigua amb l'oli. Sí, segueix sent una mala forma de treballar. Segurament. Ens n'entenarem d'això perquè per diversos motius. Una és, rebrem un SMS, jo l'he rebut avui. Exacte. I he entrat en un lloc, m'han fet posar el codi aquell. Exacte, doncs... i m'han ofert hores per anar a vacunar. Exacte. Una altra pregunta. Per fer la vacuna, la tercera dosi de la Covid, han d'haver passat 6 mesos, no? Exacte. O sigui, aquí... les noves premisses és aconsellar a les persones que els hi pertoqui la posar-se la grip i el Covid juntes, vale? Una cada braç. Vale? Sí. En el cas de que no la vulguin, en aquell moment, que vulguin la grip però que no vulguin el Covid... Que no és aconsellable. Que no és aconsellable, per després perquè... és un problema. Bueno, perquè la gent s'ho ha de pensar. A veure, aquí què ha passat? Sou molt liberals. El problema que hi ha hagut és que si en posem dos de diferents, per què no podem posar AstraZeneca i no podem posar Pfizer? És que no hi ha l'evidència científica que es pugui fer. Però al principi de tot de la vacunació de la Covid, hi havia qui deia que fins i tot podria ser bo utilitzar plataformes diferents de vacunar. Doncs una plataforma de novirus amb un RNA missatger, perquè al fi i al cap tot llavors es biocula amb una resposta immunitària. Però, clar, si a un científic tu li dius això ho pots garantir, ell et dirà que no. Però dirà que no perquè però el dir que no, no vol dir que hagi de generar. Hi ha prou evidència amb altres exemples que et permeten, entre cometes, córrer un risc raonable. Avui en dia no hi ha cap problema i ja hi ha prou gent vacunada per poder vacunar conjuntament grip i Covid. I al principi de la campanya es deia separem-la 7 dies i hi havia qui deia 15 dies. Avui per avui no hi ha cap problema per posar-te-la les dosis juntes, com s'està fent amb tots els nens que els hi posen 6 o 7 vacunes de cop i són criatures. Exacte. No? Llavors, a partir d'aquí, jo penso que tot això ara, el rebuig que hi pot haver-hi a vacunar-te amb grip, Covid alhora, és probablement... un tema que ve de la mala gestió que s'ha fet de la comunicació i que tothom ha opinat amb el tema de la vacuna de la Covid. Perquè el boca orella ha sigut terrible. Ha sigut terrible. Sí. I perquè hi ha hagut aquestes campanyes contra la vacunació quan hi ha una evidència que és empírica i científica. Sí, sí. Jo penso que... Bueno, jo no he arribat a entendre amb moltes converses, moltes tertúlies, i jo he hagut de callar moltes vegades perquè bueno, penso que hi ha una desconfiança tal a vegades en el món científic i ens hauríem de plantejar de per què hi ha aquesta desconfiança. Alguna cosa no hem fet prou bé al món científic a vegades com perquè es desconfiï. Aquesta relació amb l'Institut de Farmacèutica, una cosa i l'altra, hi ha situacions que realment podrien ser poc ètiques, però de la mateixa manera que una targeta de crèdit et pot arruïnar la vida i no té culpa la targeta, sinó l'ús que en facis, doncs la vacuna és la vacuna i és una cosa que si tu te la mires estrictament com a vacuna, allò és una bona cosa. Ara, que llavors hi posin un preu determinat, no hi hagi les patents, tot això, no justifica que no t'hagis de vacunar.
No, i tant, una altra cosa és que lluitis en contra d'això i que defensis que la població és mundial. Jo penso que avui en dia les persones que han dubtat i les que s'han manifestat com antivacunes, doncs ho barregen tot, es posa tot en el mateix sac i llavors, esclar, hi ha coses que arriba un moment que tu no tens arguments per discutir-ho això, perquè en algunes coses tenen raó i aquest discurs a vegades tu tampoc pots contestar-li quan tu quedes en blanc perquè hi ha falta d'informació. El que no puc fer és inventar-me-la, i és veritat que a vegades ens hem inventat informació que després això genera problemes, perquè aquesta informació no és verídica. I llavors, tots aquests buits d'informació que hi ha, que la ciència, el que no pots emplenar-ho és de conspiració. Llavors, aquests buits de poder, o buit d'informació, doncs s'emplenen de teories de la conspiració que fa que s'hi abonen. La teoria de la conspiració és molt agradable, perquè, a més, qui la propaga té molta autoritat, li dona molta autoritat. Sí, i a més, molts els americans i no sé què... Molts d'aquests relats, esclar, estan molt ben orientats perquè estan basats en fonts científiques. No? I després podries elaborar una teoria que s'apropa, es podria apropar a la realitat i realment pot crear certs dubtes. I per això moltes persones, que probablement no siguin antivacunes, que tenen dubtes, han posposat o han dit, bueno, esperaré que la vacuna millori, o fins i tot ara que se'ls hi proposi els dos braços per puguin tenir els seus dubtes. Per tant, tranquil·litat màxim que pot passar vacunant en els dos braços és que tinguis una mica... Podria augmentar les reaccions adverses. Reaccions adverses... perquè les vacunes tenen reaccions immediates, subagudes, però més enllà de 6 mesos ja no té. Una vacuna, si té reacció més enllà, en un futur, ja no és una vacuna. Les vacunes no poden tenir efectes més enllà de 6 mesos. Per exemple, una persona que desenvolupa una malaltia molt associada a la vacuna, com és el Guillain-Barré, tu ho ha de desenvolupar en els propers 6 mesos de la vacuna. Si desenvolupa un Guillain-Barré a l'any de vacunar-se, no pots associar. Perquè en medicina, correlació i causalitat és completament diferent. I aquí ens costa molt entendre que hi ha coses que van per un cantó, van per un altre i no es creuen. Però al passar el mateix temps tenen tendència a donar-los causalitat quan en realitat és correlació. També la gent tenim una evidència. Tots tenim amics que han mort per culpa del Covid. Cap amic que hagi tingut un problema per la vacuna. Cap. O sigui, tu no el trobes, parles amb la gent. Llavors, les evidències empíriques d'un mateix són meridianes, diria. Bueno, això serien fets basats en l'observació i a propòsit de la meva experiència. Això seria l'experiència, no? Llavors jo també critico a vegades que basem coses en la nostra experiència, perquè de la mateixa manera que dius que com que a mi no m'ha passat, el que li ha passat, això ho traspassa també a evidència, i pels dos cantons. Sí, sí. I per això el que costa mantenir-se serè a l'hora de... No utilitzar la ciència per fer ciència és molt perillós. A conveniència. Sí, sí. Per acabar, doncs, el que jo tenia preparat, més o menys, doncs ja hem dit que les persones de més de 70 anys rebrien un SMS. Un SMS del CAP, sí. I les altres persones, doncs, poden demanar-ho per 3 vies, que, a veure, amb això ens hem d'anar acostumant, i és el que sobretot vull fer èmfasi, no? Per demanar hora mitjançant el GenCat, mitjançant la meva salut, que jo recomanaria a tothom que se la baixa al mòbil, és molt pràctica, pots tenir accés a les baixes, tu truques al metge i li dius se m'ha caducat la receta i t'ho arregla i tu ho tens allà a l'acte. I t'enteres de tot el que t'han fet. T'enteres de tot, exacte. Amb fil per l'any. I les analítiques... Sí, un altre problema. Per què m'has posat que jo tenia tal cosa si no ho he tingut mai, això? Exacte. Però és molt i molt pràctic. A vegades te venen a buscar... Me copies l'analítica, sisplau, que haig d'anar a l'especialista de la privada? Doncs allà tens tota la teva història. Bueno, ja no hi haurien d'anar a la privada. Jo faig... Això és un altre programa. Jo dic la realitat. Venen i consultar un plan B. I després... Si deixen d'anar a la privada, et col·lapsaran. Aleshores, la tercera via seria la de sempre, al CAP.
o sigui, anar al CAP i demanar l'hora. Però clar, hem d'evitar aglomeracions, hem d'evitar... Jo no he sigut. Jo tampoc, és igual, això ens passa, cada 10 programes doncs així, passa. Les tres vies, la de la web del GenCat, la meva salut i anar directament. I recomanem que cada vegada la gent se vagi agilitzant més en la meva... Només vull fer èmfasis que s'ha generat una nova web, que és la cita salutgencat.cat, a part de la meva salut, que, a veure, que és evident que hi haurà un grup de població que li serà fàcil, que ha nascut amb les tecnologies... Però tothom té un net. Exacte, sí, també. Però que sàpiguen que hi ha la captació oportunista, que la gent pot venir al CAP i que donem màximes facilitats perquè tothom es vacuni, fins i tot, i no ho puc dir, perquè si ara jo ara dic que tothom que vingui allà se la vacunarà, la gent no entrarà a la pàgina web, llavors ens col·lapsarà igual. Home, si algú té dificultats per fer-ho, no el deixarem pas tirat, li posarem la vacuna de la grip, si ve allà i ens agafa cita de cos present en el CAP. Ah, i després hi ha l'altra via. Quan el cos present és fort, eh? Això del cos present és fort, sí. Si tu vas al metge o a la infermera i la demanes, nosaltres la posem a la consulta. Sí, és la captura oportunista, que en diuen. Exacte. Sí. Si tu tens hora amb la teva infermera per al control de pes, per fer els peus si ets diabètic, l'atenció, el que sigui, o vas amb la doctora per un altre problema, si no és un problema víric, doncs te posarem la vacuna. Ella t'ha dit amb la doctora perquè treballa amb una doctora. Sí, ho he entès. Sí, ho has entès. Esteu tranquils amb el Covid ara? Reposeu o veieu la llum? O... Mai, no, fa estona que m'han dit que he de plegar. Ah, sí? Sí, o sigui sí. Que... La veritat és que sí que estem més tranquils, home, i ara sempre estem amb aquell allò cor de què passarà. És com el que no confia en el xicot. Sí, sí, sí. Així. Sí. Però una cosa, si hi hagués d'haver-hi una catàstrofe ara en quant a una variant, això ja hauria passat, eh? Això deu ser més intel·ligent, sí. No confiar en el xicot. Sí. Nosaltres sí. No ens ho acabem de creure i sempre ha d'anar... Sí. Bueno, però això també és un principi de precaució, que no és un principi de defensa, sinó és un principi de precaució, però és veritat que el virus, el SARS-CoV-2, no és un virus especialment mutable, no té res a veure amb un virus de la grip, i s'ha comportat d'una manera que ens ha facilitat les coses, encara que la gent no es pensi. Aquests números que veiem a Banyoles elevats últimament, que ens ensenyen pels diaris i tal... Tenen alguna explicació lògica? No, jo no les he entès mai. Molt bé. No les he entès mai. Si no les entens, t'ho imagina't nosaltres. No, t'ho juro. El càlcul aquest de les R's i aquests índexs realment se t'escapen. No n'hem de fer gaire cas. En aquest moment no estem... Hem de veure generals. Avui pots estar a 86, demà 30 i demà està a 140. Depèn de la notificació que es fa. I tal. Però per acabar, home, el lema és: aquest hivern no t'arrisquis, vacuna't ara contra la grip. Doncs així ho deixem. Nines, moltes gràcies. Torna algun altre dia, no cada 3 anys. I tu vine cada dia, si vols. Jo t'ho juro, jo donaria molta d'això en 6, eh? Molt bé. Perquè jo m'ho he passat bé, la Covid. Ja és veritat. Això ho tallarem. Mai et puc dir que hi ha moments que la vida et posa a prova i que dona arguments pel fet de ser metge o qualsevol altra professió. Jo penso que ha sigut un moment on ens hem pogut reivindicar, fer una cosa interessant. A vegades... L'explicació de la frase és millor que la mateixa frase. Gràcies. I, escolta, el que ens toca a nosaltres... i és anar-nos a vacunar perquè no només ens protegim i estem veient què passa. Fins i tot els que han superat la Covid els hi queden a un percentatge important, que és el 10%, li queden cosetes. I la grip, fa molts anys que ens vacunem de la grip i ens va molt bé. Pleguem tots a vacunar, tornarem la setmana que ve. Bon cap de setmana.